com esteu? Soc la mestra i anem a aprendre valencià. Avui farem un dictat sobre les excepcions dels diftongs que vam veure l'altre dia. Anem a dictar. Lluïsa ha de menjar molta proteïna. El metge li ha dit que necessita deixar-se la cafeïna i ingerir més raïm i creïlles. Fins ací. Anem a escriure el dictat a la pissarra. Anem a veure com vos ha eixit. Lluïsa, amb dièresi perquè es trenca el diftong, ha amac de menjar molta proteïna. També trenquem el diftong i fiquem la dièresi. Punt. El metge, TG, li ha dit a amac que necessita, en doble S, deixar-se, deixar guionet C, la cafeïna. Trenquem el diftong i fiquem la dièresi. I ingerir. En valencià, quan la següent paraula comença per I, no hem de ficar la E com en castellà, fiquem la I. I ingerir més amb accent perquè és de quantitat. Raïm, trenquem el diftong i per tant fiquem la dièresi. I creïlles, també trenquem el diftong i fiquem dièresi. Bé, espero que vos hagi eixit bé. Moltes gràcies.